La veritat és que està molt bé perquè t'ajuden a fer noves amistats i aprens més en el sentit del futbol. I la veritat és que està força bé. Hem començat nosaltres fent un partit i a poc a poc anem fent xuts o coses així. Fem diverses activitats per practicar diversos moviments i després doncs, es fan uns partits contra la selecció comarcal. Chicas que están indecisas en el mundo del fútbol, si entrar o no entrar, pues hoy darles un día para que ellas lo prueben, se diviertan, se lo pasen bien. Y el objetivo principal, aparte de todos los valores que podamos dar en este deporte, tomen conciencia para que ellas, si quieren, se apunten, se federen para la próxima temporada en algún club. Y se conocen con muchas chicas de sus propias ligas y hoy no es un enfrentamiento, digamos, competitivo, sino es un día más de cordialidad, de estar entre ellas y de hacer amistad y de conocerse más también ellas. Trobo que és molt positiu perquè bueno, les que ja estan engrescades doncs ja fan una miqueta més i també ajuda per engrescar més nenes que igual doncs, no estan decidides o tampoc no coneixen molt el futbol doncs, perquè també s'hi puguin engrescar. I és un reclam interessant doncs, perquè les nenes comencin a practicar aquest esport, no? Jo crec que això és convenient per un futur doncs, cada cop amb més protagonisme del futbol femení aquí a Catalunya i al resta d'Espanya.